És una qüestió de look, retrobar la manera de vestir del nostre país al segle XIX. Des del 2016, una trentena de persones s'apleguen en una associació creada a Perpinyà. Revisculen bruses, calces i cofes, com les portaven la nostra gent d'abans. Porto el vestit tradicional català del segle XIX. El porto perquè soc un actor de reconstitució històric. Això el faig perquè és la meva passió i el faig amb el cor. És una mena de demostrar la meva identitat catalana i rossellonesa. És un vestit de pescaire, perquè a l'època se feien així, era la tradició. I jo m'he vestit així avui per fer la tradició d'antes. Abans de Salla a les festes públiques, com aquí a la festa de l'anxova de Cotlliure, l'associació El Temps del Costum Rossellonès cus i sarcell. Apunta els vestits, una feina delicada amb una exigència professional. Feia tots els vestits per tothom, per les dones, són reconstitucions, pas com els vestits folclòrics. El vestit que la gent portava cada dia aquí al departament, tot el departament, el Rosselló, la Cerdanya, tot això. Tenim pas gaire llibres per veure com feien i tot això. Tenim un món que és molt mundialitzat i uniformitzat, doncs nosaltres intentem de recrear la realitat que hi havia aquí al segle XIX dins el vestit, dins l'ambient, i també són qüestionaments per nosaltres per saber com es vestien la gent, que el català també, el rossellonès, era el pescador, el pagès i també el noble, el burgès. Hi havia gent rics, hi havia gent pobres i doncs tots són catalans. Nosaltres portem vestits que són autèntics, sinó recreacions amb materials únics, materials antics, com es feia a l'època, fibres que són autèntiques, no hi ha sintètics i tot això. És un casament de la història i de la modernitat i és important demostrar a la gent amb aquests costums, amb vestits, que és una part de la història molt important. Cridar al passat per anar cap al demà, expressar i difusar la identitat amb el costum català, una manera de compartir i fer estimar la nostra cultura.